mots corren a canviar-se. Molts corren a canviar-se de vestit. Baixen els talons i les bambolines Venen de nou damunt els vestidors. Els subjectes, els verbs i els adverbis ja vestits d'altra manera, tornen a escena. Resta un grup d'adjectius mirant pel forat del taló. Mirant pel forat del taló. El poema següent ara començarà. Què tal? Què tal, com estem? Mirem allà. Som-hi. Em fa pensar en la paraula de performar, performància, no? Que tot pot ser molt performable. Els mots podrien ser tot, no? Perquè en realitat tot és paraules, com aquell que diu. Si algo no té paraules, no existeix d'aquella manera que és. I per altra banda, em fa pensar, no sé per què, en els canvis de jaqueta, de la penya, saps? Allò que després de la revolució ja... El revolucionari o no revolucionari, si s'ha fet la revolució. Ja. No sé. És curiós perquè a mi la imatge dels adjectius que estan amagats darrere el taló em fa pensar en la selecció. L'escriptor que ha de destriar d'entre tots els mots que té al cap, els que són més útils pel seu text i prescindir dels adjectius, que són la mena de mot que apareix en la primera redacció i que s'ha de fer desaparèixer, s'ha de fer fonedís. Per què? Explica'm-ho, o sigui. Sí, tal com jo ho visc, reescriure sempre implica treure adjectius o millorar-los. I d'altra banda, també hi ha aquesta cosa tan bruciana que és la personificació de les paraules mateixes i del poema. M'ha fet venir a la memòria aquell altre poema seu en què parla d'una cita. Diu, havíem quedat, però fa una hora que espero i no arribes, deu ser que ens hem entès malament, ja marxo, ara arribes, visca. I és el poema que arriba, és la inspiració. I quin poema començarà ara? Quin poema començarà? Aquest és el tema. Preocupa que comenci la prosa, que comenci alguna cosa molt prosaica. La por és prosa. La P porta la P. Oh. A mi hi ha algo que, en el tema, per exemple, de l'emergent, no acabem mai de ser emergents. I tant. És una pesadilla. Quantes peces has de fer? Quantes produccions a taquilla has de fer? Quantes produccions, peces sense subvenció o per amor a l'art sempre has de fer? No arribes mai a una cosa fixa ni a una estabilitat quan l'arribaràs. No la tens. Sí, estic molt d'acord. En l'àmbit de l'art es fa servir una paraula molt lletja, post-emergent. Vol dir que ja ets massa gran com perquè et tractin com un artista jove, però encara no estàs consolidat, perquè els procediments de consolidació són molt complexos. Jo espero que la teva generació arribi i destrueixi a la meva amb bazoques i pistoles d'aigua. De fet, esperava que vingués amb una pistola d'aigua i així deixem de donar la lata. Podem buscar una aquí a la plaça. Sí, bueno, aquí de fet tenim una font per l'aigua. I la veritat és que em temo que tot sovint el relleu generacional consisteix en que els productors culturals empobrits i precaritzats de 45 o 50 anys perden una part del poc espai que tenen i el guanyen productors culturals precaritzades de 25 anys. I aquest és el relleu generacional. És a dir, que algú sempre ha de perdre perquè els passin, no? D'altra banda, com tu saps, són públics molt sectoritzats, són nínxols de mercat, cada cop més especialitzats. I ens trobem, no sé si a tu et passa, que cada productor cultural amb prou feines té temps per llegir totes les coses que hauria de llegir dels seus amics coneguts, saludats i d'altres coses importantíssimes que s'han publicat,
de manera que li falta temps per interessar-se per d'altres modalitats culturals i no pas per manca de curiositat, sinó per l'especialització, que deia Jürgen Habermas. Absolutament. Llavors tot és com petits cercles, no? Ja, al final, l'any té els dies comptats i tu pots arribar a veure aquestes coses, tu entenent, tu programador, tu gestor cultural, que d'alguna manera dones un servei a altres generadors d'art. Són cercles i tot sovint costa crear ponts que els enllacin. De vegades es pot fer des de la gestió cultural. S'organitza un acte on hi participen persones de diferents àmbits, hipotèticament, en el millor dels casos, pots sumar públics. El que passa és que cadascun dels públics especialitzats tenen idees, interessos i preferències molt determinades, molt pròpies del seu àmbit. Tu t'autocensures, Lore? Alguna vegada ho he hagut de fer. Sí? I tu? Sí, i tant. Sí, jo tinc un vigilant interior. Jo no tant... O sigui, no ho he fet amb el sentit... Ho he fet sempre mirant... Bueno, clar, mirant a fora, no? Mirant el públic. I també, esclar, hi ha aquesta qüestió de si els discursos de la nostra època són més emancipatoris que els del passat o, justament per aquestes raons que diem, ens autocensurem més. Jo crec que, no sé com veus tu, crec que aquí hi ha una doble vessant. Crec que cada discurs té la seva faceta progressista i la seva faceta conservadora o fins i tot regressiva. Posant pel cas, hi ha feminismes de l'establishment, de la mateixa manera que hi ha feminismes de ruptura. Hi ha pensament queer renovador, de la mateixa manera que hi ha un bonisme queer en l'àmbit de la cultura. Totalment. M'agrada aquella frase que tens de... Som més de dretes del que ens pensem. El camp cultural és un espai que serveix per fugir de les lògiques neoliberals o bé les reprodueix. Jo crec que Eloi que les esquiva. Intentem esquivar-les o procurem creure'ns que no estem en el sistema, però això és impossible. Des que jo em vaig graduar a l'institut, cada any he fet una producció. I això és com... ja no tens temps d'explotar-la i dir doncs 2 anys de gira o 3, no sé com era abans. Però jo crec que no me n'estic en sortint, ho intento i el critico des de dintre, sempre criticant des de dintre, sí. Però com si no estàs dins el sistema on estàs, també. Tots necessitem creure que el camp cultural és excepcional i que es defineix, com deia Pierre Bourdieu, com un espai determinat per l'absència d'interès econòmic i, per tant, per una bona fide creativa. En això hi hem de creure per convicció psicològica i per poder llevar-nos i començar a fer coses a primera hora del matí. A la pràctica, el que passa és que els agents del sector de la cultura, de bona fe i amb bones intencions, ens explotem els uns als altres. Ens demanem coses amb amor, i des de la il·lusió... de molt bon rotllo. De bon rotllo. Però ens explotem. Sí. I estem abocats, ens aboquem els uns als altres a una hiperproducció mal remunerada i quan està remunerada hi ha una feina amb una repercussió limitada que no deixem de fer-la. No som com el fabricant de galetes que diu, he estat un any fent galetes i com que estic en números vermells tanco l'empresa i vendré compreses. Des d'aquesta perspectiva, el lloc on estem és el somni d'un comerciant neoliberal. Normalment els treballadors no hi posen tan bona fe. A tu, quines institucions t'emparen? Ui, el que m'ha preguntat.
D'entrada, jo ahir mateix em vaig reunir amb el director d'una institució cultural i t'ho ben asseguro, era una persona humana, no era un robot, no era un personatge de Franz Kafka, no era un buròcrata quadrat, no era un bloc de gel. Era una persona a la que l'he vist passar per les mateixes penúries per les que han passat molta altra gent que es dediquen a la mateixa cosa. Jo també estic molt d'acord en que al final quan vas a parlar amb la persona responsable de tal institution, t'entens i tens molts punts en comú, però hi ha com barreres que, per exemple, tu com a companyia de creació tens uns sistemes que es basen en la creació, no en l'execució d'un text, i això normalment és algo que s'extendeix en el temps, la creació, perquè primer ve la investigació i no sé què. I això moltes institucions no ho comprenen, que tu necessitis un cert procés i que la creació s'extén. I això no ho poden entendre a nivell burocràtic de papeleo, entenem-nos. Llavors, sí que promocionen que els joves entrem o les noves companyies creadores entrem, però hi ha alguna cosa que els supera a nosaltres com a ells. Sí. Que no deixa avançar. Avancen en la idea, avancen en els cartells, mira, noves maneres, però no en allò que hi ha darrere. Segur que també hi ha més gent, perquè són cares i són gent. Però encara, a mi em falta una palanca encara. A veure, diguem que el món està dividit entre l'underground i la institució. És una simplificació, però... Sí. Per començar-ho així. L'underground pot ser més acollidor per segons quines propostes, però dins d'aquests espais alternatius també hi ha una ortodòxia, unes exigències de comportament, d'actuació. També et demanen que renuncis a certes coses i que no et deixis veure amb segons qui, etc. De manera que qui es dedica a la tasca creativa doncs es troba contínuament entre l'ortodòxia de l'underground i el capital reticent de les institucions. M'agrada. És de tatuatge, això? Sí, és Underground? no? És veritat, love-hate. Hòstia, caldria més dits, però... A banda de fer couplets en mi mundo de variedades, tinc una companyia de creació col·lectiva, José i sus hermanas, que tenim moltes opinions diferents envers tot, envers la vida, polítiques o pròpies. I això sempre ens enriqueix perquè al final hem de decidir en els processos de creació què sortirà a la peça resultant. I això és ric perquè t'has de posar d'acord, primer de tot, o simplement exposar totes les opinions o ideologies. I quan hi ha tots aquests punts de vista, com ho negocies? Com que som una companyia, però tenim els nostres... Vull dir, no deixem de ser nosaltres, no juguem amb personatges, com aquell que diu, no? Sí. Doncs, quan un té el moment i s'expressa com sigui, doncs té el seu moment de dir les seves coses. Llavors ens respectem, sobretot és el respecte, perquè ens podem posar d'acord en coses, però en altres coses no. I no passa res. Perquè una peça de creació, una peça creativa, mai ha de tindre tampoc perquè un discurs tancat o una tesi, no? Una tesi concreta, sinó que poden ser més idees, preguntes, imatges. Sí, és interessant com ho planteges. Jo trobo aquestes negociacions entre punts de vista diferents i a vegades confrontats també passen a nivell de la consciència quan escrius individualment perquè has incorporat diferents discursos que hi ha dies que te'ls creus i dies que no
i per tant quan et poses a escriure hi ha molta gent a l'habitació i a tots els has de posar d'acord fins a cert punt. Nosaltres vam fer una peça que anava del franquisme a l'institut, era com l'últim taller, i això va quedar allà. Però llavors ens van oferir anar a un teatre i mai havíem sortit del que era l'escolarització. I just va escaure estrenant després de l'1 d'octubre. I llavors va ser un boom. I ja era, aquesta peça, el constituirà ja d'aquesta peça indepe, o aquesta no sé què, i això ens va portar a omplir el teatre i a fer un següent mes. Ens va portar a sortir de l'institut així, amb una puntadeta, a la professionalització. Vull considerant que a Catalunya les qüestions de política local sempre han estat molt importants i han format part del debat sobre llibres, sobre teatre, etc. I les qüestions lingüístiques i sociolingüístiques també. Jo vaig veure un moment en què aquestes qüestions es convertien en el centre del debat, de manera que quan miraves, llegies xarxes socials d'escriptors i veies, i a vegades segueixes veient, molts més comentaris sobre qüestions de política local, partits, polítics, associacions, etc., que no pas sobre llibres. El que vull dir és que la noció de cultura es va anar redefinint com a competència en matèria de política local catalana. En la mesura en què aquesta noció s'accepta, la resta dels espanyols serien considerats com a persones incultes, cosa que no són, perquè la realitat és que si parles amb algú, poso per cas de Múrcia, veuràs que els referents que té d'art català, de literatura catalana, de disseny, no diguem, de política catalana, encara que només fos un referent de cada, són més que els referents que té un català mig sobre literatura murciana, sobre art murcià, sobre teatre murcià, sobre política murciana. I aquí hi ha una asimetria que cal considerar. Molt bé, tu què tal? Com has viscut el coronavirus? El coronavirus i la Glòria. El 2020 ens va pillar que teníem coproducció engegada i tots els festivals ho van portar molt bé. El Grec havíem d'estrenar però no vam assajar fins al juny. Llavors ens van permetre fer un work in progress, vam estar a la temporada alta, però van tancar aquell moment de tardor que van tancar, com així de novembre, van dir res de públic. Doncs mos van deixar fer streaming, vull dir que s'anaven adaptant com nosaltres. I és que ha sigut la primera producció que hem fet grossa, amb recolzament d'institucions. Per tant, no em puc queixar. Ara hem fet les actuacions pertinents a cada coproducció, però no hi ha hagut bolos. No hi ha hagut bolos perquè hi ha una cuada, perquè clar. A veure, sempre hi ha hagut un element ritual i de creença i de fe en la qüestió de la cultura. Creiem en la cultura. Hi ha uns valors positius, o hi ha discursos revolucionaris que es transmeten a través de les seves obres. Jo recordo haver estat en alguns actes, a l'època dura del Covid i a la posterior, en què l'actitud del públic s'assemblava a l'actitud que he vist a les misses, i no he estat a gaires misses a la meva vida, però era ben clar que allà hi havia un component de creença i de confiança cega, i amb això tinc sentiments ambivalents. D'una banda, soc un pèl descregut, d'altra banda, sembla ser que sí que fa falta tenir certes creences encara que la realitat no les confirmi.
les arts en viu, totes, representatives, el que sigui, però no es diferencien gent de les manifestacions, per exemple. No, hi ha d'haver massa. I si no pot ser-hi, per mi és una altra cosa. Aquest canvi de paradigma m'espanta perquè no m'agrada. Vull que sigui com abans. Necessito que sigui com abans. Clar, això porta a la qüestió de la comunitat, de l'associació i del grup. I sí, una de les respostes a aquestes crisis successives, en particular a l'última, és organitzar-se en associacions més o menys formals. De manera que s'ha generat una idea com si després de l'Homo sapiens hagués aparegut una nova espècie denominada Homo associativus que només té sentit en tant que part d'un grup, associació, entitat, etc. I aquí veig, d'una banda, el poder de la col·lectivitat i veig, d'una altra banda, i em preocupa la suspicàcia respecte a la individualitat. Si has de demanar disculpes per parlar a títol personal, això és la fi de la civilització.